tenir entrada en aquest, en el registre de l'Ajuntament, la sol·licitud del senyor Miquel Rovirola per presentar la seva renúncia a l'acte de regidor de la corporació. En aquest sentit, el que faríem avui seria prendre coneixement d'aquesta renúncia i proposar a l'Estat, diguem els organismes de l'Estat, a la Junta Electoral Central, la proposta de que el senyor Agustí Massot i Rebolón sigui el que substitueixi aquest acte de regidor. Per tant, el que farem ara serà doncs, parlar d'aquest tema i en primer lloc el senyor Rovirola, si vol fer el seu comentari. Sí, moltes gràcies, membres del consistori, assistents al plenari municipal, oients de Ràdio Arenys, convidatants, arenyens, benvolguts tots. A l'edat de 65 anys he considerat oportú procedir a la jubilació professional després de 40 anys d'activitat en el món de l'economia pública i també posar punt final a la meva dedicació al servei de la política local a l'Ajuntament d'Arenys de Mar iniciada el 1995. A la meva edat, el futur que resta ja no és davant dels ulls, sinó darrere l'esquena, i entenc que és hora d'encarar aquest temps de pròrroga destinant a la societat civil les energies de què pugui disposar. La meva renúncia a l'acte de regidor del consistori municipal no té altra causa ni cap altra motivació que l'edat i la necessitat vital de reorientar la meva activitat en l'àmbit de la societat civil catalana i arenyenca. Qui interpreti la meva decisió de deixar la política local en base a altres motius dels que he exposat s'equivocarà. Per a mi ha estat un autèntic goig poder haver servit el meu poble des de l'alcaldia en dues ocasions al llarg de 8 anys, com hem dit, el 95-99 i el 2003-2007. La feina a l'alcaldia em va permetre un grau de realització personal no previst i molt gratificant, malgrat les dificultats de la tasca i el desprestigi que envolta la política i els polítics. Deixo l'acte de regidor convençut que més endavant perdrà força l'actual incomprensió respecte a la nostra feina feta a l'Ajuntament. Quan la crítica actual cap a nosaltres minvi, serà possible aleshores analitzar amb rigor i de manera adequada la nostra activitat al capdavant de la Casa de la Vila. La relació entre els que parlen i escriuen els mitjans de comunicació i els polítics no és gens fàcil. No és gens fàcil, però és perfectament possible que sigui honesta, responsable i positiva per als ciutadans. Així ho puc testimoniar jo després de més de 20 anys de relació entre els representants dels mitjans de comunicació i les entitats en què hi he tingut responsabilitats, entre elles el govern de la Generalitat, i sobretot després dels 8 anys de servei a l'alcaldia d'Arenys de Mar. Em plau molt remarcar el dia d'avui i destacar-ho com un fet molt positiu per a la convivència democràtica. El meu desacord profund amb alguns informadors, que no superen els dits d'una mà, s'ha produït quan s'ha faltat de manera greu la veritat, quan s'ha esdevingut una dictadura blanca basada en la manca de contrast sistemàtic de les notícies emparada en una falsa llibertat d'expressió i quan un sadisme aberrant ha volgut imposar com quelcom natural i fins i tot convenient per a la salut de la democràcia el costum de treure la pell a tires als polítics un dia sí i un altre també només pel sol fet de ser polítics. Els polítics democràtics tenim dret a ser tractats amb respecte degut a qualsevol ésser humà i encara més en comunitats petites on la trobada pel carrer és obligada i ha de ser positiva. Demanar que el menyspreu contra els polítics democràtics no estigui a l'ordre del dia i exigir respecte per la nostra feina no és anar contra la llibertat d'expressió. En el meu comiat d'avui vull remarcar una vegada més allò que he dit i escrit en altres ocasions, ho llegiré textualment. Certament no es tracta pas de matar el missatger. Els mitjans de comunicació tenen l'obligació, dic l'obligació, d'informar, d'analitzar, de ponderar i de pronunciar-se sobre totes les qüestions públiques. Dic totes les qüestions públiques. Alhora, però, els mitjans de comunicació estan obligats a fer una introspecció crítica de la seva feina i han de ser molt curosos en les seves afirmacions i manifestacions. Els mitjans de comunicació no poden oblidar que ells transmeten als ciutadans allò que fem i fins i tot allò que on creu que som. I per tant tenen l'obligació de ser respectuosos amb la nostra feina i amb nosaltres com a persones. Els desitjo de tot cor a tots vostès
regidores i regidors de l'Ajuntament de la meva vila que tinguin encert en les decisions, coratge per adoptar-les, capacitat de diàleg amb les institucions, les associacions i la ciutadania, fortalesa contra el desànim i il·lusió permanent al servei de la nostra vila i de Catalunya. Moltes gràcies per la seva atenció.